És difícil definir una òpera del Puccini. Passió mediterrània, encara que les obres tractin de coses ben diverses. Una passió gèlida, una passió de poder, una passió d'amor. Tenim clar que hi havia visions més diabòliques de la Turandot, perquè clar, a part dels xistes que pugui fer sobre els tios que els agraden les dones que fan les rastretes i tot això, hi ha el tema de l'amor i de la mort. Diguem-ne que és una història molt maca, explicada musicalment d'una manera meravellosa i amb uns temes musicals fantàstics. Com sempre, Puccini defineix sinfònicament i melòdicament els conflictes i les situacions d'una manera magistral. És un home ple d'amor i de ràbia amorosa i de passió i de contradiccions també. I aleshores tot això el fa molt atractiu. És un Puccini arrebatat, inspirat, amb personatges com la Liu fantàstics, que donen tot per l'amor, amb personatges terribles com la Principessa de Giallo, que és la Turandot. És veritat que és tècnicament una dona de gel, però em sembla que la música que l'acompanya sempre és una música més aviat volcànica i ella té un temperament, evidentment, volcànic. És a dir, és possible que sigui freda per l'amor, però per l'altre és una dona que té molt geni, o sigui que poca broma. I per mi, el seu vestit sempre és vermell, que és el color de la passió, i també de la sang, perquè clar, ella està disposada. Ella més aviat liquida la seva passió pel costat de la fulla d'afaitar i la sang que per l'altra, per subratllar aquest aspecte d'or, que em sembla també molt important de la Turandot, aquesta cosa que jo la veig sempre vermella i sempre amb or, amb algun or. Nosaltres intentarem deixar respirar l'obra i donar-li una lectura que sigui actual, tot d'alguna manera respectant la substància, el substantiu de l'obra, que és el vehicle de les emocions, és la música. El que proposa Turandot i la seva família, diguem-ne, és una cosa fora de lloc i, a més, totalitària. Si pensem en aquests dos conceptes, el totalitarisme que massifica la gent i el que està fora d'època per antic, tindrem una mica dos claus conceptuals a partir de les quals hem treballat el Paco Azorín i jo. El que sí volem és que sigui un espectacle contemporani i al mateix temps essencialment puccinià. És un festival que jo estimo molt i els va anar reinventant a si mateix dia a dia i és un festival avui en dia important dintre del panorama de festivals musicals que hi ha al nostre país. A mi em sembla molt valents que portin 30 anys aguantant aquest festival.